Els Mossos d'Esquadra van detenir el passat dia 21 d'agost a Solsona 4 homes d'entre 20 i 52 anys per la seva presumpta participació en 3 robatoris amb força i un de danys a l'interior d'un vehicle. Els fets van passar la nit del 20 al 21 d'agost al polígon industrial Vinya del Tauler. Els detinguts haurien forçat les portes de diferents naus industrials i haurien entrat a l'interior, d'on es van endur, presumptament, objectes de valor. En un dels edificis, propietat d'una empresa de paqueteria, es van endur i buidar desenes de paquets per repartir. A banda dels robatoris a l'interior de naus industrials, el grup també va aprofitar la seva ronda per saquejar l'interior d'una autocaravana aparcada en el pati d'una de les empreses. Després de rebre diferents avisos, els Mossos d'Esquadra van desplegar un operatiu Gàbia per evitar la fugida dels lladres. A la matinada es va interceptar un vehicle sospitós en un control a la carretera C55 en direcció a Manresa. A l'interior del cotxe van trobar eines utilitzades presumptament en els robatoris, objectes que haurien estat sostrets de les naus i un telèfon mòbil denunciat com a robat. Els 4 homes ocupants del cotxe van ser detinguts. Dissabte 22 d'agost van passar a disposició del jutjat de Guàrdia de Solsona. La investigació continua oberta i no es descarten més detencions. A Sallent, al Bages, aquest dimarts 25 d'agost al matí, 2 homes van ser detinguts en un control de documentació rutinari a la carretera C16. Cap dels dos duia la documentació d'identitat original i van contradir-se en les respostes a les preguntes dels Mossos d'Esquadra. Els agents van inspeccionar el vehicle i van trobar eines ocultes que podrien haver estat utilitzades en un robatori amb força en grau de temptativa denunciat en un domicili de Sallent. Els 2 homes van ser detinguts per la seva presumpta participació en el delicte. Un cop a comissaria es va poder verificar la seva identitat i un dels 2 detinguts té antecedents penals per delictes similars, segons confirmen els Mossos d'Esquadra. La investigació continua oberta per aclarir la presumpta participació dels detinguts en altres robatoris amb força denunciats a la comarca del Bages. A banda dels 6 detinguts per robatoris, a Igualada, els Mossos d'Esquadra van detenir un home acusat d'agredir els agents i provocar aldarulls. Els fets van passar la nit de diumenge a dilluns al Parc Central després dels concerts de festa major. Veïns de la zona van avisar la policia per baralles puntuals que hi havia entre gent que sortia dels concerts. En arribar, alguns dels presumptes esvalotadors van llançar objectes contra els agents. Els Mossos d'Esquadra van detenir un dels homes com a presumpte autor d'un delicte d'atemptat contra la policia i van practicar identificacions a altres sospitosos.